A continuació, escoltaràs un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat. Bon dia, benvingudes i benvinguts a un nou episodi de Maternitat i Criança Conscients. Avui, com feia temps que no tenia, vinc amb una convidada. És una convidada molt especial. Ella és mare. És mare d'un nadó de quasi 5 mesos. I ella és una persona que, com totes les mares, cuidem del futur. Així que és un paper molt important. I sabeu que una persona que necessita per poder cuidar a una altra persona? Doncs sentir-se cuidada. I ella ha vingut a parlar-nos sobre el dia que va parir el seu fill, el dia que el seu fill va néixer. Perquè, com m'explicava a mi un dia, em va dir que va ser el dia més màgic i alhora va ser el pitjor dia de la seva vida. I també el de la seva parella. I això té un nom, i és violència obstètrica. I avui hem vingut a parlar de violència obstètrica. Perquè què és la violència obstètrica? Doncs és rebre un tracte per part del personal mèdic sense respecte. I això, tristament, és una realitat en el nostre país. Succeeix massa vegades. Massa. I com que avui tenim poc temps, i ja sabeu, a mi m'agraden això de les segones i terceres parts, doncs ampliarem més coses en un segon podcast, però de moment parlarem amb la Rosa. Així que em faig una petita presentació de mi. Com ja sabeu, sóc l'Estela Prado, terapeuta maternal i la veu principal d'aquest podcast de Maternitat i Criança Conscients. I avui, com deia, ens acompanya la Rosa. Bon dia, Rosa. Hola, bon dia. I ens vindrà això, doncs, a explicar per què tristament ha patit violència obstètrica i ha vingut aquí amb valentonada, amb molta valentia, a compartir el dia del seu part i el naixement del seu fill, que va succeir ara fa, com us deia, quasi 5 mesos a l'Hospital Pius de Valls, aquí mateix al poble del costat. I doncs sense més us deixo amb ella, que explicarà el relat del seu dia, aquell dia que sempre recordarà per lo màgic i per l'horrible. Doncs així és. Moltes gràcies per convidar-me avui aquí, perquè les mares tenim molt a dir i jo també tinc molt a dir. Doncs parlant del meu part, jo el tenia planificat i desitjat perquè fos a casa, així que vaig viure una part del part a casa i, bueno, malauradament per mi, vaig haver de fer un trasllat a l'hospital. Per tant, vaig viure com una mica les dues parts. Mm-hmm. A casa, en tot moment, vaig estar confiada, tranquil·la, tot afavoria el procés del part. La teva musiqueta, les teves veles, l'acompanyament de les comadrones... I ja... El moment del trajecte, per mi ja comença allí d'alguna manera la violència. Uh-huh. És interessant també per mi explicar-ho avui, perquè crec que moltes dones rebem violència i fins i tot no sabem que allò és violència, o la deixem passar, o com que és poquet no ens importa i no hi fem res. Llavors jo animo que prenguem consciència de que per molt que sigui poqueta, és violència. Mm-hmm. I que després s'ha de fer queixa, s'ha de fer denúncia, s'ha de parlar. Sí, això és molt interessant. Sí. I moltes vegades passa això, que les dones ens n'adonem més tard. Exacte. Quan de cop sentim, ostres, però si a mi també em va passar això. Exacte, quan escoltes a l'altre i després et trobes en el postpart que estàs esgotada i no tens energia i ho vas deixant passar, però hem de fer, no, aquest, treure la llum tot això. Llavors, per explicar una miqueta exemples... Jo a l'arribar a l'hospital, la primera llevadora va ser un àngel, va ser molt amable, es va llegir tot el pla de part, perquè la resta de ginecòlegs i llevadores no ho van fer, per mi això ja és violència, que no es llegeixin el teu pla de part. I vam haver d'avisar el ginecòleg que vingués. Aquest senyor només entra a la sala, va entrar com qui entra al mercat o a una festa, parlant en veu alta, va encendre les llums de cop sense demanar permís, quan portàvem hores amb les llums apagadetes, amb un to de veu suau, doncs aquest senyor ja va totalment interrompre... Trencar tot l'ambient que havíeu creat, no? Exacte. Mm-hmm. El qual, si t'informes una miqueta, veus que no acompanya a les teves hormones que necessites. Exacte. A l'estat de la mare, no?, en aquell moment. Llavors, sense ningú respecte ni mirament pel moment, i va haver de col·locar-me el nen manualment. Vale. Llavors, fins aquí bé, però també sense avisar,
va fer-me la maniobra de Kristeller, que està prohibida en molts països. Totalment prohibida. De fet, la ONU és una de les organitzacions que també l'ha prohibit. Exacte, no la recomanen. O no la recomanen, és molt perillosa. Sí. Jo vaig cridar de dolor, la meva parella i la llevadora li apartaven els braços i va intentar fer-ho dues vegades més, mentre la llevadora li deia, li fas mal, no ho facis. Quan vaig fer la queixa a l'hospital, em van contestar una carta, una resposta molt vergonyosa, que deien que no és Kristeller. Més igual si ho era o no ho era, el cas és que no em va demanar permís ni em va explicar el que anava a fer i no hi havia cap urgència ni res per fer-ho. I que no t'estava escoltant. Tu li estaves mostrant que t'estava fent mal. Exacte. I que no estaves d'acord amb aquesta intervenció. I ni que hi hagi una emergència no justifica que hi hagi violència, però és que no hi havia ni emergència per fer-ho, ni cap pressa, ni res així. Clar, el personal mèdic t'ha de cuidar. I si t'està fent mal, ha d'evitar, no?, fer-te mal. Sí, i t'ha d'explicar cada cosa que et va fer. Ara et faré això, et sembla bé, com la llevadora estava fent, tot em demanava permís, m'explicava. Doncs aquest senyor ginecòleg va actuar per la seva pròpia, no sé, inconsciència. Què més? Va coincidir que va haver un canvi de torn, llavors ja em va aparèixer la nova llevadora i el nou ginecòleg. Allí hi havia dues llevadores, dos ginecòlegs, una senyora que jo mai vaig saber qui era, m'imagino que un auxiliar que mai es va presentar. Vale. I en aquell moment hi havia molta gent a la sala. Això també és violència obstètrica, que estiguin al teu part en un moment tan íntim i tan bonic i tan únic, i que hi hagi gent que no saps ni qui és. Exacte. Perdoneu. Perquè, a més, el segon ginecòleg no se'l va demanar. Vull dir, és la llevadora que importa, no el necessitàvem en aquell moment. Uh-huh. I allí va estar molta estona aquell senyor observant-me, com qui mira una tele, observant, literalment, estàs espaterrada, amb la vulva oberta, inflada, sangrant, despullada, suant, vulnerable. Sí, exacte. Doncs mirant-s'ho, i portava un rellotge molt modern que li parlava. Li feia sorolls, li feia música. I el senyor igualment mirant-me i explicant, sí, me l'ha regalat la meva filla, és que no sé com s'anul·la, com s'apaga. Ja, però se'l sap treure i el pot deixar en una altra banda, també. Pot sortir de la sala, senyor. Directament. Doncs no, el senyor mirant-me la meva vulva, parlant, explicant que la seva filla... Coses que no t'interessaven pas en aquell moment. No era gens el moment. I ja el premi és que quan jo ja estava... Això jo ja estava en expulsiu, vull dir, jo ja estava empenyent i sortint el meu fill. Uh-huh. I en el moment en què el meu fill ja estava coronant, que vol dir que el seu capet ja es veia per la meva vulva, va dir la frase estrella, aquest senyor, la dic en castellà perquè ho va dir així, esto es muy malo que esté así porque se le mueren las neuronas y de mayores son subnormales. O sigui... Per favor... No, primer que no és veritat, per començar. És una animalada de frase i després que no pots dir aquestes coses així en veu alta en aquell moment i estar-me mirant quan no estàs fent ninguna feina. Exacte. No venia... I al revés, no? Una mare que està parint el que necessita és cura, tendresa, delicadesa, paraules boniques i escoltar-la i veure si necessita paraules o necessita silenci, no? Sí, sí. O sigui... sí, sí. I aquesta gent treballa en un hospital i aquesta gent, aquest home... et va atendre el teu part i deu estar seguint atenent parts. Segueix, i sé que té més queixes de només noies. Ah, mira. A part que, com he dit, no tenia ninguna funció en ningú moment. Tenia una funció allí. Ja. Yeah. I està bé, això és interessant, que és una persona que ja té més queixes, que tu t'has queixat d'ell, i segueix impune realitzant la seva suposada feina. Sí, i el que també em sembla violència és quan vas a un hospital... és que jo mai abans havia vist en aquelles llevadores i aquell ginecòleg. Vull dir, com pot ser que t'atenguin en un moment tan sagrat i tan especial gent que no has conegut abans? Perquè en el par a casa portes mesos amb aquelles persones, coneixent, fent un vincle. Això ja, per mi, ja és molt violent. Que de cop et toquin, et posin la mà dintre, gent que no has vist mai i que alguns ni es presenten, ni duen el seu nom. Ni t'expliquen què et faran. Ni t'expliquen què et faran. Bueno, van haver molts més detalls que se me van oblidar i que ara no tinc temps, però també va sortir el nen, me'l van posar a la panxa, que es veu que tenia el cordó molt curtet i encara no el podia pujar cap al pit. Vale. I en aquell moment, que a més està gravat, perquè ho gravava el meu cunyat, que estava d'ajudant, és el moment que esperes màgic mirar-te amb la teva parella, no?, plorar d'emoció... Doncs en aquell moment ja la llevadora... Què, papa, li tallem el cordó? Què vols que fem? Què? O sigui, el van treure totalment a la meva parella d'aquell moment. No vam tenir aquest moment de mirar-nos, d'emocionar-nos. I ell va haver com tota l'estona d'estar defensant. O sigui, va anar a la defensa perquè nosaltres no volíem tallar el cordó. Havíem decidit fer un naixement lotus. Estava al pla de part, que no es va llegir la segona llevadora ni ningú.
Ens van robar aquell moment, que no costava res esperar-se uns segons, uns minuts, respectar aquell moment tan sagrat. Sí, sí, no hi havia cap emergència mèdica, no hi ha pressa. Doncs hi ha un altre moment que ens van robar. És que és molt fàcil fer-ho bé i ho compliquen i tota l'estona t'embruta en el moment. És molt fàcil, però bueno, suposo que també s'han d'esforçar en informar-se, en saber... I jo crec que aquí hem d'anar més a l'arrel, no? A veure que en els estudis, no? Quan estudiem medicina, els ginecòlegs, en cap moment hi ha una part de... un part fisiològic com és i com se l'acompanya i què necessita la dona que està parint, el nadó que acaba de néixer, la persona que acompanya... O sigui, sí. Crec que queda molta feina per fer. Un altre punt de violència, que no ens ensenyin a acompanyar amb empatia... Sí, a tenir-nos en compte com a persones humanes i persones que som sanes. És que estem, quan estem embarassades, som unes persones resanes. O sigui, si no estàs sa, el teu cos no es dedicarà a crear vida. Clar, no? I és el primer punt molt violent d'arribar a un hospital, que és un lloc amb malalts i accidents. I una embarassada, un part, per molt que hi hagi una complicació, no és ni una malaltia ni un accident. Exacte. És molt violent entrar en aquest espai tan fred, ja. Mhm. I què més? Llavors ja van prendre unes decisions que ja les tenien preses, que era no tallar el cordó, que al meu nen no li fessin res ni el traiessin de mi, ni netejar-lo, ni pesar-lo, ni punxar-li, ni res, i demanar l'alta voluntària i marxar cap a casa. Doncs... I perdona, tot això que el veu demanar de no tocar el vostre nadó, que no el pesessin, no li fessin res, va ser fàcil que us ho respectessin? No, aquí vam haver una altra vegada de batalla a defensar... No era el moment jo per estar-me defensant i per estar donant explicacions. Soc una persona adulta, informada i que he pres decisions amb consciència. Clar. Va venir una pediatra, una ginecòloga, una altra vegada el ginecòleg, tots a dir-nos literalment que érem uns irresponsables, que posàvem en perill la vida del nostre fill. Un altre punt que dius, actualitza't, perquè potser és que tu no estàs actualitzat. Clar, jo crec que és més perillós agafar i separar el nadó de la mare per pesar-lo. Què més ens dona com pesa? El nen, el bebè, el que necessita, el nou nat, el que necessita és estar a la seva mare, escoltar el cor, sentir la seva olor, la seva pell. Exacte. Sigui... A més, teníem les comadrones contractades del pare a casa al postpart. Vull dir, jo seguia, no és una inconsciència. Bona. Jo tenia aquest servei a casa que ja me l'oferien a casa. Uh-huh. Com ja me'n vaig cap a casa i allí continuo... I elles segurament el mateix dia, quan vas tornar de l'hospital, elles devien venir a casa. El seguiment... Sí. Però en aquell moment jo he pres una decisió, acaba de néixer el meu fill, el tinc a sobre, no em facis defensar les meves decisions. Exacte, escolta'm i ja està. I accepta que cadascú té les seves decisions i fem les coses diferents. Sí, i també aquest ginecòleg, al dir-li tot això, ens va dir també literalment les comadrones no són professionales, tu tienes que acudir al máximo rango, que són els ginecòlegos. O sigui, d'aquest tenia unes frases que en aquell moment és com... Això també realment és una lluita per part de les llevadores de defensar-se el seu lloc de responsabilitat, no? Que això, bueno, podríem també fer un podcast i un parell de les llevadores, això. Molts temes s'han anat obrint que podríem parlar de cada cosa moltes hores. Totalment. I aquí també et vull felicitar, tu i a la teva parella, perquè quan expliques el teu relat veig uns pares, uns mapares empoderats, uns mapares informats, empoderats, i valents, havent de lluitar totes aquestes decisions que han pres des de la saviesa, des de l'informar-se. Sí, a mi em va canviar molt l'experiència, i a la part que estem orgullosos de que anàvem informats, i dintre de què passen coses que no pots controlar, canvia molt l'experiència si tu pots decidir en aquell moment i saps el que està passant. Totalment. Exacte. Perquè si aquest cas s'hagués donat i vosaltres no haguéssiu estat informats, la violència obstètrica hagués sigut encara... Hauríem pujurat. Jo estic segura que hagués hagut forceps, episotomia, perquè el ginecòleg, també que no ho he dit en un moment, li deia a la llevadora, aparta, perquè me pongo con los forceps. En sèrio? I la llevadora li deia, però per què? Si no hi ha ninguna pressa, si encara, crec que hi ha 4 hores, però en algun moment encara no han passat les 4 hores. I el senyor ja volia intervenir, no sé si era pel canvi de torn... Era una darrere una altra, sí, per això, sort d'anar molt informats. Sí. Però clar, no és el moment de defensar-te, i la mare no està tampoc mental com per defensar-te. Sí. Evidentment, aquí hi ha un gran paper de la teva parella per donar el suport, però és que ni la teva parella s'hauria d'haver de trobar en aquesta situació. No, perquè també és violència que hi rep, exacte. I també una mica dir que...
quan tens una experiència així, el postpart el comences molt diferent. O sigui, estàs amb un trauma que tanques els ulls, se't repeteix la imatge ràpida tota l'estona, o sigui, fas com una pel·lícula del teu part repetida. Clar. I si això no ho hagués fet així, i si això no hagués passat... Vull dir, és molt traumàtic començar el postpart, que ja és prou dur de per si, sí, amb tota aquesta càrrega mental i emocional a sobre. Llavors és molt important parlar-ho, queixar-se, fer una denúncia, perquè per lo menys a poc a poc vas alliberant una miqueta. I aquí torno a agrair la teva presència i totes les teves paraules de compartir tot aquest dolor, no? que també sé que les primeres setmanes, els primers mesos, no podies parlar de tot això que t'havia passat. No, al principi no en pots parlar. Sí, que perquè, també has fet una gran feina. Perquè no t'atreveixes, perquè plores, perquè no vas d'estar pendent del teu bebè. Rosa, ja ho vam dir, 15 minuts no dona per gaire. No, t'espero, si tot va bé, pel proper podcast, que serà una miqueta més llarg. I et torno a superagrair, moltíssimes gràcies la teva presència i les teves paraules. També a la teva parella, que està ara mateix cuidant el vostre fill, perquè tu puguis estar aquí. Exacte. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies a Ràdio Ciutat Tarragona per aquesta oportunitat i a vosaltres que ens escolteu. I sense més, salut i bona criança. Has escoltat un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat.